Había una vez un viajero que recorría un sendero largo y recto. No era un sendero espectacular ni lleno de sorpresas, pero tenía algo que le gustaba. Era predecible. Sabía exactamente dónde pisar, qué vendría después de cada curva, y eso le daba seguridad. Cada día caminaba un poco más, recogiendo pequeñas piedras del suelo, creyendo que con cada una de ellas construía algo importante. Y durante un tiempo, así fue. Cada piedra era un logro, un recuerdo, una meta cumplida. Pero un día, sin motivo aparente, el viajero se detuvo. Miró la última piedra que había recogido y pensó: ¿por qué esta piedra se siente igual que la anterior? Intentó seguir caminando, pensando que tal vez solo era un mal día. Pero la sensación no desapareció. Las piedras ya no parecían tan especiales. El sendero, antes familiar y acogedor, ahora se sentía estrecho, casi aburrido. Fue entonces cuando notó algo que siempre había estado allí, pero que nunca había visto de verdad. Un pequeño desvío, un camino que se perdía entre los árboles, sin señales, sin promesas, solo una posibilidad. El viajero dudó. ¿Y si me pierdo?, pensó. ¿Y si este nuevo camino no lleva a ninguna parte? Pero otra voz, más bajita, pero más persistente, susurró: ¿y si sí? Así que dio un paso, y luego otro, y otro más. El suelo era diferente, el aire olía distinto. Al principio, todo parecía confuso, desordenado. No había un ritmo ni un patrón, pero poco a poco empezó a ver cosas que nunca había notado en el viejo camino. Colores más vivos, sonidos más claros, historias escondidas entre los detalles. Descubrió que no necesitaba recoger piedras para sentirse completo, que, a veces, basta con mirar alrededor, respirar hondo y dejarse sorprender. Aprendió que no hay un solo camino correcto, y que perderse es, en realidad, otra forma de encontrarse. Y entonces lo entendió. No se trataba de elegir el camino perfecto, sino de atreverse a caminar de una forma diferente, sin miedo, sin mapas, solo siendo uno mismo. Bueno chicos, después de todo este año leyendo cada día del año, ha llegado un momento de hacer un gran cambio en el canal. He decidido que en los próximos vídeos voy a hacer las cosas de una forma muy distinta. Ya llevo mucho tiempo dándole vueltas al tema, ya que últimamente no me siento cómodo grabando los vídeos de la manera en que lo hago. Siento que no me expreso bien y que podría hacerlo mucho mejor. Es una decisión difícil que me ha llevado mucho tiempo. Va bien! Què és això de fer vídeos en castellà? Home, que està a Catalunya. Bueno, serà possible. Bueno, vídeos doncs hauré de canviar, vídeos en català, vinga. Només faltaria, va. Doncs sí, tot aquest vídeo que heu vist ara ha estat només per dir-vos que a partir d'ara els meus vídeos seran en català al 100%. S'ha acabat el contingut en castellà. I per què? Us estareu preguntant. Doncs ara us ho explicaré. En primer lloc us vull explicar que jo feia els vídeos en castellà, ja que pensava que podien arribar a molta més gent. També perquè no em caigués hate de part de gent castellanoparlant dient «háblame en cristiano». Muchas gracias, afición. Este para vosotros. ¡Sí! O alguna així. I doncs va ser per això que vaig decidir fer els vídeos en castellà. Però al final m'he donat compte de que no és el que vull fer i ara us explicaré per què. En primer lloc, el català és la meva llengua. És la llengua amb la que jo penso, amb la que ric, amb la que ploro, amb la que m'enfado i al final és una part essencial de mi, una part essencial de la persona que sóc. Així doncs, el fet de fer vídeos en català farà que mostri més qui sóc jo, qui és el Guillem, qui és el viking aventurer. Un altre motiu és que el català és una llengua que, per molt que alguns no ho vulguin reconèixer, cada cop és menys utilitzada. Quan vas pel carrer, sobretot en grans ciutats com Barcelona, no escoltes pràcticament a ningú parlar en català. Al pati de l'escola pràcticament tots els joves parlen en castellà. És un idioma que s'està menjant cada cop més el català i al final el fet de fer vídeos en plataformes com YouTube, com faré jo, en català, fa que la llengua es potenciï
i es normalitzi també el seu ús en plataformes com aquesta. Fent els vídeos en castellà, doncs això no ho feia, i penso que, per tant, fer-los en català em permetrà estar més satisfet en aquesta part de mi, que se sent molt, molt catalana. I finalment, també, el tercer punt és perquè em ve de gust i perquè em sento molt més còmode fent-ho així, i al final penso que seran vídeos molt més naturals amb els que m'expressaré amb molta més tranquil·litat i que, per tant, a la gent li agradarà molt més veure'ls. Així doncs, si ets una persona que no parla català però vols seguir veient els meus vídeos, et convido a que et quedis en aquest canal, ja que de ben segur podràs entendre la majoria de les coses que dic i si no, si vas posant l'orella, al final acabaràs veient que el català no és tan diferent del castellà i que es pot entendre amb molta facilitat. L'últim que vull dir és que el meu contingut de lectura s'ha acabat, llegir m'agrada, però penso que és una part molt reduïda del que sóc jo. A mi m'agrada l'esport, m'agrada les aventures, m'agraden els reptes, m'agrada provar coses noves i al final és cap a on jo vull enfocar aquest canal. Així doncs, el contingut donarà un gir complet i es centrarà en moltes més coses que no llegir. Així que, si us ve de gust aquesta nova aventura, us convido a que us subscriviu en el canal i a que estigueu atents perquè aviat penjaré més vídeos. De fet, us puc dir que el següent està relacionat amb les patates fregides. I res més, ens veiem en el proper vídeo i que tingueu un bon dia. Adeu!